Domingo, com m'has dit que se diu això? Això és una panícula. Panícula. Sí, un plomero. Un plomero, no? Sí, sí, sí. I per què se li diu així? Hombre, el pas superior de les canyes, és quan se rematen, hi ha un petit granet perquè la canya és de la família de les gramínies, com el blat, com l'ordi, com la civada, vull dir que no. Però és estèril. Té aquí el que és rizoma. El rizoma és un arrel, sí. I com l'aconseguim? Per exemple, quan tu vols sembrar una canya, el que fas és agafar-ne una i l'enterres. I de cada un dels seus nous, mos sortirà una canya. O sigui, l'enterres en horitzontal, sí, en terra, sí, en terra, i va brotant. I començaran a brotar. Però això, llavors, quan cauen, neixen automàticament. Exactament. I a partir d'aquí, i aquesta se va estenguent, s'estén tant en banca com cap en els costats, i per això, com veus, aquí tenim aquesta, sí, tenim tota aquesta. O sigui, que totes aquestes que hi pot haver en terra ja brotaran després, per això estan en Brasil. Si els atapam. Mentre estiguin en el sol, s'assecaran i res més. Llavors, I Domingo, d'on ve la planta? D'on és originària? És originària del sud d'Àsia i del sud d'Aràbia, i també podria ser una part d'Àfrica, i que a partir d'aquí s'estén per totes les zones tropicals i subtropicals. Quina aplicació pot tenir? Per exemple, mos pot servir, era un diurètic, o sigui, bollida les fulles, fet un te, una espècie de te, una bollidura en les fulles, molt servia com a diurètic. Fins a mitjans del segle passat, del segle XX, perquè estàvem en el XXI, vull dir, servia per fixar els fals sostres d'esqueola o de guix a sobre. Entens? Feien unes estopades. He vist que també fan andàmies a vegades, fins i tot, segons quins... Sí, bueno, se feien, sí, jocs amb esqueola i de suport de les canyes. Ser vestida no, perquè no aguantaries per d'un home, però bueno, vull dir que... Però sí, sí, s'aguantaven, i ara avui en dia ja amb raïls i altres tipus de coses s'ha canviat totalment. I també serveix per fer graneres, com les que van veure a Nabel. També serveix per fer instruments musicals. El flautí, no? Exactament. Per això, Fabiol. Ah, el Fabiol i les xeremies, per mi, també. A Eivissa. A Eivissa agafen dues canyes juntes i les van fer sonar, i li diuen les xeremies, a Eivissa i a Formentera. Fa pocs anys, la Unió Europea ha trobat que és un producte que pot servir com a biomassa per generar energia. Ah, mira, això no ho sabia. Perquè podem arribar fins a... O sigui, quan se crema, arriba a 16 megajoules per quilo, vull dir que realment té una gran capacitat, quasi no fa... Quan et seca, seca, teada i seca. Pràcticament no fa senra, i a més una hectàrea mos donaria com a 30.000 quilos de... Carai. Clar. O sigui que és molt rentable, és una llenya molt rentable, diguéssim. Bueno, et buit, però té un gran poder calòric. I doncs, si vols, anem a agafar unes tisores i m'ho enduïm un parell, perquè sempre van bé. Home, sí. Sí, sempre, i sobretot podem intentar fer, almenys si som capaços, un Fabiol. Un Fabiol, bueno, Domingo, això ja serà més difícil, eh?